The National Rifle Association of America presenta... Hola, soc Beatrix Kido, la femininja de Kill Bill. Ara que ve Pasqua en els machirulos, vaig a explicar-vos la meva tècnica de defensa personal. Lo primer és desfer-vos de la sarpa dels moniatos estos i a continuació, així me pica, així me cou, així te trenque la corfa del l'ou. I tocant-li este punt vital, tots els òrgans de dins del cos li explotaran a l'uníson. Hola, gentola! Avui mos acompanya el recentment nomenat millor caçador d'Europa, Pepet Warhammer. Mos va presentar la seva última peça, l'espècimen este. Què és este espècimen? Què és, Pepito? Què és? Pues això és ton pare a quatre pates. No veus? Me va costar prou de caçar-lo. Ton pare és un toronto. I vaig tindre que llevar la pell a tires i després el vaig ficar en formol. Excel·lentíssim! M'encanta la teva història. Vos podries començar-la des del principi per avorrir-nos més? Tot va començar en la isla del Palmar, on jo anava a caçar en el meu cotxe último modelo. I què passa? Espera que me lleve la llata. Necessito el certificat del metge que acredita que tinc menys de 60 de coeficient intel·lectual. Molt bé, entonces eres un bon caçador, sense dubte. Ala, passa pagadins, que estàs patint. Adiós, tu i la dona i el gos. Bueno, no sé si el gos o la dona o què. Veneu així! Vaig a pegar-vos un tir entre cuixa i cuixa, i al fora el cul. Corre, Paquito, corre! Vam recórrer rius i muntanyes, a fer tots els puestos possibles, així estem navegant per la mata del fang. Vamos remando. Espera que moga el motor, home! Bueno, el pescar és esta activitat humana tan necessària per a la humanitat, per exterminar els peixos que n'hi ha en baix de l'aigua, que sense dubte són els rivals i els enemics de la humanitat. I molt perillosos, perquè t'agarra un boqueró i te pot fer un sanllàcer, te pot destruir, te pot fer molt de mal. Un boqueró, una sèpia, una tenca, qualsevol animal d'estos és letal de necessitat. I per això tenim a este home que pareix Goebbels de jove. Hola, senyor estrany. Pues no s'ha entès res de lo que ha dit. Absolutament res. Li ho asseguro jo que sóc un assegurador nato. No s'ha entès res. Res de res. Kinsken, Dreamsken, Jolen, Opkin, Redenbroden, Alkonsteider, Proteste amb vehemència! Este sketch no aporta res a la trama i en té molt poc trellat. Això és postmodernitat. Assenta. Peix, hòstia! Toma!
però seguim en la història. Els meus companys caçadors no em volien prop i es dedicaven a tramar plans a les meves esquenes. I tramem així, que no mos enga l'imbècil este d'ahí costat, perquè així hem de tramar. Sí, bueno, i que també necessito un sombrero. Jo voldria un sombrero com el teu. Pues no t'agradaria portar-lo. Ah, no? Per què? Que el gaste pa que cague el meu gat. Ja no queden homes com jo. Centra't en el mapa, explica-me'l. Vinga. Mira, Wyoming, pues anem a exterminar a les raboses para que no hi hagi raboses ahí. Y entonces tindrem una plaga de conills. Y entonces cazarem conills perquè no n'hi haurà raboses. I matant-los evitarem que se muiguen a soles. I així tots contents, les raboses, els conills i nosaltres, lògic aplastat de caçador, vamos. Com els meus companys passaven de mi, vaig decidir anar-me'n jo soles per ir a caçar. Però quan no m'havia dut la Switch m'avorria com una ostra, així que em vaig assentar ahí a cagar. A veure què passa, si s'acosta com algun animal. Què passa, si no s'acosta ningú. ¡Oi, un animal! Ah, no, és un negre. Bueno, dona igual. Hola, hombre blanco, yo te puedo meter mi tranca hasta la garganta, amigo, si lo quieres. No sé què has dit d'una tranca, però entra ahí dins i m'ho expliques ahí en tranquil·litat. Hombre blanco, no hay tiempo para trancas. Hemos descubierto una presa. Vinga, seguiu-me, vinga, s'arranjo de combate. A veure, ja, vinga. Oh, quin espectacle, home, llançar. Sí, la tenim, l'hem aconseguit casar, sí. Excel·lent, hem aconseguit la presa que tot home blanc somia. Un ratolí de merda. Mira-lo. Que bonic quedarà el trofeu en la paret del meu vàter. Que me s'ha escapat! Me s'ha escapat l'altra volta! Però això com pot ser? Agarra-lo, negre! Agarra-lo! Ahí el ratolito cancelás. Deixeu-me el ratolí, que jo li disparo. Maluma, entén-me, fica't en la meva posició, per favor. La posició d'un racista assassino? Bueno, dis-ho com vulguis. És que els caçadors són necessaris per controlar la fauna. En sèrio? Tu pensa, quants animals n'hi haurà pel món? Lo menos 72. I damunt burro. Si apareguera un monstruo asesino, així els caçadors serien els que tindrien que derrotar-lo. Dit i fet, per allí va aparèixer un monstruo terrible. Ya la cosa Pascua no tenim, Pascua en l'animal, així lo a per les aules. Ah, sí que sí, sóc la mona de Pasqua, sí, què passa? Ja. Oh, quina por de monstruo, jo me'n vaig, però a més ajudem-me. Jo em pensava que això de càbiles era tot fartaes i patos. Semana de càbiles en el bocoi de la correchola. I és que te pot matar un pato mutant. Soc un home pato, mira, hem evolucionat per acabar amb vosaltres, caçadors. Mare meva, ara me pato. Tanca l'escotilla. De quin Pokémon han salvat? I colló, mal corconarro. Així tindrem que fumigar la caseta, Pásame el tubo de la coca. Mira, tira-li, la coca a la cara. Vinga. A la besta taula a fer la mà, menys mal que era d'Ikea. Ahí està el coll verd, vinga, ara és el moment, tireu, dispareu-li el coll verd. I collons, el coll verd és guai, És una nova espècie que han introduït ara a l'Albufera. És mescla de coll verd i sarset. Ha rebentat l'obelisco, que n'hi ha a l'entrar de la rotonda. Toma, escopeta. Coll verd, els collons, l'escopeta ha sigut molt dura. Pom, l'aigua corrosiva de l'Albufera el desintegrarà, sí! I així no va ser com els caçadors de la Marchal salvarem la humanitat dels patos mutants. Però a tot això la mona de Pasqua seguia atacant. Hola, sóc la mona de Pasqua! Trenca tot, perquè sóc decorador d'interiors i això està fet en coses d'Ikea. Me posen negre! Esta decoració no m'agrada gens! Jo sóc minimalista! Oh, merda! És la mona de Pasqua. Això és tot superfluo! Endur-me-se a la muntanyeta d'Alberic. Que mal gust que tens! Xama, tixa mostra de pixum que tenia guardat per l'anàlis.
ya el remate en este enema que m'havia de ficar demà matí. No volíeu eutanàsia? L'edema ixe m'ha fet xicoteta. Ara sóc una mona xicoteta. Sóc la mona de Pasqua, però un xicotet. Ei, hi ha algú? Hola, hi ha algú per allí? Hola, plas. Qui està ahí? Un negre? Ah, no, és una mona. Hola, moneta, jo sóc una influencer. Me faig la meva pròpia roba animal printing en pells de cachorros de leopardo. Vine amb mi, te faré una estrella de YouTube. Vine. Ai, que mona és, molt bé, mira que bé. Ai, vaig a triomfar, mira que likes. I want your fireman, said the monkey, I want your prey. Monkey said to man, my desire is to be like Demon Cain. And this was all the monkey spoke when his word came tumbling down. Mira, no si jo veuràs quin tir li pegue jo a la mona ixa de pegar vaig. Que no és una mona! Cuidao, que no és una mona! Que no és una mona! Oh, here comes the monkey, and monkey's face is mine. Oh, here comes the monkey, and monkey's face is mine. And this was all that monkey spoke when his word came tumbling down. La vie dans la jungle, c'est quand même bien sympa. Les voleurs de bois nous posent des problèmes. Les singes sur les arbres préparent un mauvais coup. Pues sí, jo una volta vaig caçar una garça en les meves pròpies mans i va ser dur perquè era una garça però prou gran. Brinde per la garça, home, brinde. I saps bé que Jamaica a lo millor no està bé això de caçar. Jo he reflexionat perquè un negre m'ha enculat. Que un negre què? M'ha enculat i ara ha vist la llum. No me digues. Sí? Sí. El que busquem en la casa és tapar un forat del nostre interior. El que perseguim no són animals, són avatars de l'ego, del nostre ego. I a lo millor tenim que deixar de caçar-los i fer-nos més la mà. Pues sí, tens tota la raó, ara mateix m'alçaré i me faré la mà. Ara, però antes un whisky. Me'n vaig ahir a la cabanya de les mones. Ale, adiós. Ale, jo ja he acabat, Ja estic així. Oi, chico, mira que pronte, molt bé. Ala, adiós. Colló, que perigosa està la mà, Sí, bueno, és que no apunte bé. Adiós! Fill de puta, Oh, estos salvatges m'han donat una gran idea, que és caçar homes en vez d'animals. Increïble, a que sí, tenint en compte que els humans són també animals, doncs és una contradicció in terminis. Dis-li com vulguis, jo no me sé donar de pensar, ¿vale? No m'insulte. Bueno, ahí te quedes y yo me'n vaig a la cabanya de fer-me pajes. Ala, cuideu d'ell. Però allí vaig anar jo a l'homos de mi valeroso corcel. No era un corcel, era un cotxe, però ahí vaig anar disparant. Pillo, Bigotín, tío, t'ha salvat, que guai. Vaig apoyar l'escopeta així a bocina sort i pego un del cul. Sí, desluga el que tinc anar a salvar a la humanitat de l'home ixe estrany. Sí, bueno, espera, no estaves molt lugat. Sí, espera. Me'n vaig a la cabanya de les pajes, vinga! Ja estic així, colló, que trasigunyau avui en la cabanya de les pajes. Amolla la influencer, toma animal printing! M'has desfet el flequillo arriba a Espanya. Bigotillo, entre caçadors no mos tenim que xafar les mangueres. De bomberos, idiota! Que ja anava la mona de Pasqua al rescate! Vaig a fer que us li pegara, però deixa't caure, Dix! Ai, que bé ho han fet! Ala, he arribat. Altra volta darrere d'una finestra. No guanyo per finestra. M'has trencat el bigot, cabró. Avengers Endgame és una puta merda. Però què? Com te t'envixes? Ahí sí que has cagat. Toma. Espera que desmonti això. Ui, què? Estava ficat i prou. T'estrangule. Toma.
Mira, ja estic fart. Com a bon caçador vaig a recurrir a les armes de foc que tot ho arreglen. Oh, però què? Oh, és la mona de Pasqua. Ah, mort per un animal salvatge. Cruel ironia. I així va ser com aprenguérem una gran lliçó, que és que no n'hi ha que anar putejant als animalets o a les persones, perquè no saps mai quan n'hi haurà una mona darrere la finestra assetjant-te. Sàvies paraules del doble de Clark Kent en Pajarita, gràcies per dur-me esta maqueta de Lego. La ficaré en el Faceart de la xumenera i la veneraré com si fora un avantpassat meu. Ara ja pots anar-te'n a fer la mà per allí a la cabanya eixa que teniu de... Sí, me'n vaig, que ja me toca fer-me-la. I vostès, telespectadors, queden-se en eixe concepte de que matar no mola tant com no matar. I si damunt no humilleu a les minories ètniques i racials com nosaltres han fet, millor. Es un mensaje de la Universidad de Montortal. Pues yo no me creo. ¿Qué me tiene que hacer a mí el animal este? ¿Qué me tiene que hacer? Hijo, no lo fe com un trello. Hijo, ¿qué pasó, Paco? En ja el va acabar, subnormal.